Autodeterminació dels pobles és una terra per a un poble. No sé quina. Us he parlat de la històrica, us he parlat de la Catalunya autonòmica, de la romàntica, la que hagi de ser. Unes fronteres, trieu. Si no han tingut les mateixes un segle darrere el segle. Ara en portem, sí, potser un segle amb aquestes, perquè depenem d'Espanya, però poden ser qualsevol altres. No ens enamorem d'unes fronteres determinades. Mirem de salvar un poble, no una terra administrativa. Si no és una terra administrativa nostra, l'ha decidit una altra cultura. Per tant, pregunta molt clara. Quina és la cultura autòctona de la terra que ara ocupa els Estats Units? Són els anglesos, els danesos, els holandesos, els suecs? Són els que van ocupar territorialment aquella? No són aquests. Hi ha més de 200 cultures natives als Estats Units. Cap d'aquestes no té el seu estat propi. Estan censats pels Estats Units, per cert, però no tenen poder polític. Estan arraconats en uns casinos i la majoria, producte d'aquesta mena de tancament en un gueto, alcoholitzats, amb les màfies, producte d'aquest arracó que els hi hem posat. La cultura dominant són els anglesos. No era la majoritària, eren els danesos i els suecs. Però els anglesos s'hi van posar ferms i diuen no hem vingut aquí per no tenir un estat a la nostra mida. Els anglesos van colonitzar mig planeta, per això l'anglès ara és la llengua oficial franca al planeta Terra. Nova Zelanda, Austràlia, Sud-àfrica, els Estats Units, Canadà, Irlanda. Irlanda no existeix ja com a irlandesos. Ara en parlarem. Irlanda, una altra independència, 1913. Això és un mapa de l'evolució del gaèlic, la llengua autòctona dels irlandesos. 1800, 1850, 1900, 2000. Menys de l'1%. Al nord del país, jo hi he estat allà, perquè ningú hi vol anar i encara poden establir la transferència generacional. Són 4 gats, però són 4 literalment. És Irlanda un estat anglès? Jo no ho diria així, perquè hi ha la religió per allà enmig, però es prediu, diguem-ne, o es calcula, que més de 5 milions d'irlandesos van ser expulsats de la seva terra. I és per això que hi ha les ciutats irlandeses als Estats Units. Perquè els anglesos els hi van treure les terres. Hi ha un pla que es diu un pla de colonització anglesa a Irlanda que els hi van fer de tot. Els irlandesos ara tenen el record del qui eren, però no tenen ni la seva llengua. I això és una independència, sí. Això és el que volem per Catalunya. Jo personalment no, i espero que els catalans no ho vulguin, perquè el futur és aquest. Jo no he fet això. Això és com funciona l'ecologia cultural. Qui domina la cultura? Qui va dominar segles la cultura irlandesa? Els anglesos. Què ha esdevingut? Un poble anglès, diguem-ne. Què és el que li passa a Escòcia, en el fons, i és el que li passa a Gal·les, també. En realitat, diem Regne Unit, però són els anglesos. El Parlament és a Londres, el pes polític és a Londres i els altres sou allà, però en realitat som anglesos i aquí la darrera paraula la tenim nosaltres. Per tant, la independència de la comunitat autònoma implica la protecció de la nació catalana? La resposta és no. I per què no? Si els catalans fossin majoria, sí. Dirien, ei, això és nostre, poder polític, som majoria, els nostres votants votaran protegir la nació catalana, votaran per partits que la protegeixen, lleis de protecció, llengua única, bla, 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 el patrimoni material el protegirem i posarem diners per protegir-lo i tota la resta, com fan els estats culturals a Europa. No som majoria. No som majoria. De fet, les eleccions del 2017 les va guanyar Arrimadas, amb 1.100.000 vots. Les altres, l'Illa, i no va voler governar, no li calia. I ara les tornarà a guanyar l'Illa, perquè ja ens han desplaçat demogràficament. Després podem fer invents en el Parlament i dir, bueno, sembla que tenim control una mica perquè ja Junts i Esquerra pacten. Bueno, si us passés què ha passat en les darreres 5 legislatures des del 2012, que han tingut majories absolutes d'aquestes que hem dit, mira, ja som majoria al Parlament, i no passa res. Vull dir que potser ens hauríem de desmarcar d'aquesta gent. Són majoria els catalans? Les nostres no. Sap greu. Hi ha molta gent que ho intueix. Diu, ostres, és que em sembla que no. A comarques que et diuen a l'interior no veuen això. Aneu a Hospitalet de Llobregat a veure què us passa. Aneu a Barcelona de tant en tant a veure què us passa. A Barcelona es calcula que catalanoparlants hi ha del 18 al 20%. A Hospitalet el 5%. I ja si vols que digui Badalona, Cornellà, Espluga, us podeu imaginar el desori. Hi ha 5,5 milions d'habitants a la metròpoli de Barcelona.
Això, clar, fora d'aquest àmbit, la gent pensa que encara de cada 3 persones es pot trobar 2 catalans. A la Seu d'Urgell segur que sí. Al Pla de Barcelona segur que no, a Tarragona tampoc. 2,5 milions de catalans com a pronòstic som al Principat, 2 milions són els votants catalans i mig milió són els nens, la canalla que no té més de 18 anys, diguem-ho així. I el cens autonòmic 5,7 milions. Ara expliqueu-me com una minoria nacional, per una democràcia o per un demos mal construït, 2 poden guanyar 5,7. Quan sembla que guanyem? Perquè a la majoria d'aquesta gent no els importa votar per les autonòmiques, o no els importava votar per les autonòmiques. Pensaven que no eren les seves eleccions, precisament perquè no es consideraven catalans, ho sabien perfectament, i jo no soc d'aquesta terra, que votin els catalans pel seu Parlament. Però quan nosaltres hem tensionat el sistema, ells han sortit a votar. I sortiran a votar a partir d'ara, sempre. Quan vegin que el tema està en perill, diu, sí, aquesta gent vol fer coses que jo no vull que passin aquí, perquè aquesta és la meva conquesta. I per això van votar les Arrimadas. Allò de la majoria silenciosa, algú ho recorda? Oh, això és mentida, allà està aquesta dient. I eren, I us van votar massivament. 80% de participació. I van perdre, va sortir el 47%. Us imagineu un país que la cosa política més important és la independència, només us voti un 40% de la societat per ser independents? Han d'estar molt tocats del bolet. O potser la resposta, una mica com la navalla d'Occam, aquell principi que diu que la resposta més senzilla és la més plausible, és que no són la teva cultura. Jo soc d'aquesta navalla d'Occam. Com sabem que som aquesta gent com a pronòstic? L'IDESCAT va fer una pregunta meravellosa el 2017, per cert, hauria de fer-la el 2023 i no l'ha feta. I els hi vaig demanar per què i va sortir la bola del desert. No hi ha resposta. Cada 5 anys publiquen això. Aquest any passat no ho han publicat. I no s'espera que es publiqui el 2024. Quina és la teva llengua identificatòria? Només el 35%? 36%, 2018, tot canvia, val en minva. Diuen que el català és la seva llengua. Això és molt determinant. No m'imagino un japonès que no digués que el japonès és la seva llengua. Però pitjor que això, l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, ha dit aquest any, o em sembla que a finals de l'any passat, quina és la llengua que parles a casa? A casa ningú t'imposa res, no és la cafeteria ni la llibreria. Tu arribes a casa i dius, hola mare, bon dia, o bon vespre, o dius buenos días, o buenas noches. Què dius a casa teva? Només el 28% té el català de casa seva. No sé, si em diguessis, home, entre el 28 i el 70, o 70 i 80, potser han comès un error. Entre el 28 i el 80 hi ha molt d'error aquí, Jo penso que és bastant fiable. I entre el 28 o el 35 no us arregla el problema. És probable que siguem això. No passa res, És això. Té unes conseqüències. Si no feu res, té unes conseqüències. Però si feu alguna cosa, a mi com si fossin 6 milions.